Ja han sortit de l'ou? Sí? Explica'ns com ha anat, Son Goku, va! Sí. Ara fa una estona han nascut 4 pollets de dinosaure. Ja han nascut! Els pollets de dinosaure eren més macos que jo quan vaig néixer? Doncs no t'ho sabria dir. Resulta que jo era mort quan tu vas venir al món, fill, saps? Ei, Vegeta! Què fas aquí sol com un mussol? Vine amb nosaltres! Tothom està content ara que ha arribat en Son Goku. En Son Goku sempre és l'ànima de la festa. Apa, que en això també ets el número 1, Son Goku.